hem parlat de política catalana i política espanyola i hem assenyalat una preocupació que ja venim reiterant des de fa setmanes i és l'alarma social que han creat les retallades anunciades pel nou govern. Dir-los que comprovem que és una alarma que no només es produeix entre els partits de l'oposició, sinó que és fins i tot compartida pel portaveu econòmic del grup de Convergència i Unió al Parlament, Antoni Fernández Teixidó, que en un programa de televisió parlava d'una perdigonada de retallades que no tenen massa sentit com estan formulades i que reclamava que el govern sigui molt curós, molt selectiu i molt específic amb allò que s'hagi de tocar i deia que parlar de retallades generalitzades li semblava sincerament un disbarat. A nosaltres també creiem que el govern no està fent bé les coses, que hauria d'esperar a tenir un marc pressupostari que permetés una discussió global sobre la situació financera de la Generalitat i que permetés assignar prioritats. Com vostès saben, és criteri del nostre grup i abans, quan parlava de les retallades, els deia que el govern presenti com més aviat millor el seu projecte de pressupostos. Hem afirmat des del primer dia la nostra disposició a discutir-lo i a acordar-lo eventualment si ens posem d'acord. Per tant, no voldríem que s'ajornés innecessàriament la presentació d'aquest projecte. Però també dir-los que no entenem com, abans de presentar el projecte de pressupost, es volen prendre ja mesures que implicarien una rebaixa dels ingressos de la Generalitat. No entenem que es vulgui fer una discussió separada de l'eliminació del que queda de l'impost de successions abans dels pressupostos. Per nosaltres això constitueix una absoluta presa de pèl. Nosaltres estem disposats a parlar d'ingressos i de despeses. El que no estem disposats és a que el govern prengui decisions unilaterals en matèria d'ingressos i després només ens quedi la discussió sobre les despeses. Si el govern de Catalunya vol comptar amb el grup socialista, amb el Partit Socialista, per abordar aquesta discussió, per comptar eventualment amb el nostre suport, demanem que això es faci amb tot el rigor i que, per tant, no s'abordi de forma parcial aquesta discussió, que no es produeixi l'eliminació d'un impost precisament en un any en què les finances de la Generalitat tenen dificultats evidents.